El Vicenç Morató és barber des de fa 26 anys, tot i que el negoci el va iniciar el 1959 el seu pare. Sorprèn que un negoci com aquest, dedicat a arreglar barbes i cabells, hagi sobreviscut a la febre de les melenes. Durant molts anys, als anys 60 i 70, amb la moda dels cabells llargs, molts clients van passar a la moda d'aquest cabell llarg. Llavors els barbers no es van reciclar i van passar a les perruqueries. Llavors tots aquests barbers que no van tenir una inquietud d'aprendre, de formar-se per saber, doncs van caure. Molts van tindre que plegar, van tindre que baixar les persianes, i els que sí que van continuar, com el meu pare i molts altres, van intentar aplicar noves tendències, nous estils, i es van adaptar als nous temps. Precisament l'ofici el va aprendre com es feia abans en moltes feines, començant des de baix. Tant a mi com al Toni, que és el meu nebot i company, fa 7 anys que estem junts. El meu pare primer m'ensenya a mi, després va ensenyar al Toni, jo vaig ensenyar al Toni i actualment estic ensenyant al Carlos. Reivindica la figura de l'aprenent perquè assegura que és la millor escola. S'està una altra agafar embrancida la figura de l'aprenent, com el meu pare en el seu moment em va ensenyar a mi. Sí que tinc una base acadèmica, em van ensenyar a una acadèmia, vaig aprendre durant 2 anys, però va ser el dia a dia. Com el fèiem abans el sufici, crec que també és un punt que aconsellaria a altres comerciants a que valoressin d'agafar la figura de l'aprenent. Gaudeix amb la feina que fa, amb l'ofici que té i del que intenta ensenyar no només als aprenents. Cito un amic d'Albacete, d'una de les meves últimes formacions la vaig fer a Albacete, que em va dir que sóc el barber de les emocions. Llavors, jo el que faig és combinar la tècnica amb les emocions. Jo sóc un barber molt emocional, sóc una persona molt emocional i explico des de dins el que és la meva filosofia, la meva manera de ser. Per mi ser barber és una manera de ser, és més que un ofici. Estic enamorat del meu ofici.